continuant amb la part d'educació, que és un dels centres del programa, i una de les coses que, tot i que es veu difícil, no, jo si voleu parlar així. Bé, en la part d'educació hi ha un munt de coses que no ens veuen, que això ho expliquem aquí, perquè, de fet, a Tarragona tenim un Institut Municipal d'Educació que, teòricament, és qui ha de marcar línies pedagògiques, però com que està infradotat, l'únic que fa és arreglar persianes i taulades i poca cosa més. No res que sigui estructura, però no fa cap línia pedagògica. Tot i que hi ha un programa potentíssim, i el que hem estat fent durant aquest any ha sigut precisament intentar que el programa potentíssim de Ciutat Educadora, que va ser construït però que no s'ha desenvolupat tal com s'hauria de desenvolupar, i ara, de fet, és mínim, té 1.500 euros de pressupost, bàsicament per pagar la quota de Ciutat Educadora, se desenvolupa. I de fet, estem no nosaltres sols, perquè evidentment hi ha molta altra gent darrere d'això, però si estem insistint i apretant i marcant algunes línies de funcionament que són fàcils de fer amb aquest pressupost, és a dir, bàsicament a partir de temes de voluntat. Però això ha anat barrejat junt precisament amb l'arreglo de persianes, portes i finestres, que sembla una cosa que hauria de fer l'administració perquè és allò que té per fer precisament aquí a Tarragona, i a llocs on ni això. I des de l'estat lamentable de l'escola Ponent a l'escola de Torreforta a la possibilitat que ara construirem una escola nova a la Rabassada. Però tot això ho hem defensat a partir d'uns paràmetres que són bàsicament aquells que estan dintre de la LOMC, però també dintre de la ILP d'ensenyament. Perquè aquí a Tarragona sí que s'ha debatut la ILP d'ensenyament. El Parlament, Junts pel Sí i el PP van prohibir que es debatés, però aquí sí que s'ha debatut, i debatuda, evidentment, l'han perdut. I evidentment l'han perdut perquè ells continuen defensant una escola privada, una escola on els diners públics vagin directament a la privada i on, per exemple, el model universitari sigui bàsicament de cobrar. I per això també hem defensat el no al model 3+2, no nosaltres, sinó la gent que ho estava fent des del seu lloc. En aquest cas ho feia el CPC i l'Assemblea de Pedagogia de la URB i els sigut ells que han portat la lluita aquesta, però nosaltres, diguéssim, des de la institució que ha fet el sigut, donar-li un suport que necessitaven, perquè us ho hem deixat de dir, però en aquesta ciutat el reglament de participació que durant la transició anterior s'hagués pogut fer obert és completament tancat, i les associacions que no siguin partits que poden presentar directament, per exemple, propostes al ple. És una cosa que un dia o altre haurem de canviar, però que avui dia això no és possible. Junt amb això hem fet també tot allò que refereix a cultura, que va molt lligat a la part precisament d'educació, però que és diferent. Partíem d'una identificació d'espais públics, com era el Gran Runes, que estaven buits, i lligant-ho amb això, per exemple, hi ha la proposta de Tàrraco Morta, que parteix de l'Assemblea de la CUP i que aquests dies està mostrant, i que és precisament marcar els espais de la Tarragona romana que, sense ser patrimoni de la humanitat, perquè només hi ha 9 monuments que són patrimoni, estan, doncs, diguem-ho així, de forma resumida, galdosos i completament perduts. Però al costat d'això també hem denunciat, i és una feina que no es veu gens perquè se produeix en comissions internes, els debats al voltant de la cultura que ha de tenir a la ciutat. I ens han enfrontat molt durament a la cultura del xabacanisme i aquell cutrerio que durant bastant temps, i aquest any també, i el que ve també, i l'altre també, aquesta ciutat ha mostrat amb moltes de les coses que hem tractat fora. Hem defensat sobretot dintre dels espais de cultura on s'ha debat, que insisteixo, són espais que no són públics. Hem defensat també sempre que els debats que es produeixen dintre de l'Ajuntament, no només els del ple, sinó tota la resta, siguin públics, i per això hem demanat que hi hagi càmeres dintre dels consells informatius, però se'ns ha negat sempre, però seria important que la gent de fora veiés com parlen ells d'aquests temes, i això ho han fet a partir d'un concepte de defensa de democràcia radical, que és una defensa de democràcia des de baix completament i des de transparència total. I des d'aquí m'agradaria que féssim un aplaudiment al Ramon, que és la persona que està davant. Si ens fa un
uns mesos a Tarragona no es podien seguir els plens per internet, és a dir, a partir d'imatges. Sembla una tonteria això, però crec que és molt interessant veure com ells, per exemple, justifiquen que estan en contra de l'educació pública. Perquè si no, acabem sempre pensant que allò que diuen públicament és allò que passa. I no, al ple ho expliquen. El que passa que fins ara no estava gravat. Ara està gravat gràcies al Ramon, perquè també han presentat la moció per tal que això s'aprovés, l'Ajuntament no va aprovar, però com sempre fa, perquè aproven mocions precisament en aquest sentit, no ha fet res, tot i diu que estan estudiant. I el Ramon ve cada un dels plens, ho grava, ho penja, i moltíssima gent pot veure què passa precisament al ple, gràcies bàsicament a ell, a ningú més. Però fins que ell no ha fet això, no ha passat. Per tant, és important. Dintre de la democràcia participativa i democràcia de base, no nosaltres, perquè nosaltres el que hem fet ha sigut portar, perquè havia l'esquerda per fer-ho al moment concret i adequat, però a partir d'una iniciativa que ve de fora, d'altres organitzacions, de gent que ha estat treballant durant molt temps en això, avui tenim una investigació sobre l'estil del franquisme investigada, oberta dintre de la ciutat. I això feia 40 anys que s'havia de fer. I no ho ha fet la CUP, ho han fet moviments socials que el que han fet ha sigut precisament portar aquestes investigacions. El que van aconseguir, entre altres la CUP, perquè molta gent no va presentar, va ser precisament que el moment que havia l'esquerda per tal que això es pogués entrar, s'entrés i a partir d'aquí Tarragona va passar a ser la primera ciutat on això s'està investigant a nivell dels països catalans. De fet, la moció que es presenta a tots els països catalans la vam adequar d'alguna manera des del nostre grup municipal perquè era la que ens presentaven a altres. Al mateix temps, dintre de la democràcia radical, el que han fet i han demanat sempre és que la gent pugui decidir, no només que se la consulti, sinó que decideixi les coses. I amb això, per exemple, hi ha el tema dels pressupostos participatius. Pressupostos que, com sabeu, aquí a Tarragona estan aprovats per amplíssima majoria i que, evidentment, no es tiren endavant. Aquest any tenen 15.000 euros de pressupost per portar-se endavant pressupostos participatius, però encara no saben en què s'utilitzaran. Però sí que volem que això sigui una forma de funcionar per tal que la gent decideixi precisament què vol que s'inverteixen els diners que hi ha dintre de l'Ajuntament. Primer, evidentment, amb partides petites, però després anar creixent. De la mateixa manera, com parlava la Laia, unes propostes que van fer altres grups, però que vam defensar fins al final, va ser que la gent decidís si volia pujar del Mediterrani o no volia del Mediterrani. I, evidentment, no sabem si la gent hi vol o no en vol, perquè tampoc això, que era una cosa de base, es va acceptar de cap de les maneres. Junt amb això, tenim el procés independentista. El nostre procés independentista aquest que va passant i va, diguéssim, allargant-se, i va veient-se, i va tot això, que, evidentment, a la nostra ciutat, com sabeu, no es produeix amb la mateixa intensitat que a altres llocs. No es produeix perquè la correlació de forces del nostre Ajuntament és clarament espanyolista i, a més, no només això, sinó que durarà molt temps això. I aquesta clarament espanyolista vol dir no arribar ni tan sols a coses com el dret a decidir. No estic parlant d'independència, que és allò que defensem nosaltres, sinó tan sols el fet que la gent decideixi allò que vol decidir, que seria l'acudit aquest del Polònia, que s'aplica a la CUP, però en aquest cas, aplicat a Tarragona, és que no i que no. Però bé, a partir de la presència de la CUP i amb altres grups, evidentment, perquè amb això no estem sols, han vist com els partits majoritaris rebutjaven l'incorporació a l'AMI, com rebutjaven l'Alejandro Fernández, que amb això ho té tot molt clar, ho va dir ben clar l'últim ple. Ha quedat clar que a Tarragona 9 vegades s'ha votat sobre aquest tema i 9 vegades han perdut. Durant 9 vegades no s'ha aconseguit que cap, ni les més avançades ni les més, diguéssim, porugues, siguin aprovades mocions o propostes al voltant precisament de la possibilitat, ja dic, d'arribar a decidir alguna cosa i molt menys, evidentment, amb el fet de donar suport a la gent desobedient acusada per l'Audiència Nacional que senzillament no ha rebut el suport de l'Ajuntament perquè s'estava enfrontant a algú que deia que no es podia decidir. El model de ciutat, aquí cada vegada que hem mirat de fer un programa de la CUP s'ha trobat una cosa que hauríem de plantejar-nos totes i tots perquè és importantíssim i com que no hi ha ningú que s'hi dediqui a fer-ho, doncs el que ens trobem és que hem d'inventar unes coses. No passa res, però veiem que una de les coses centrals de combat dintre d'aquesta ciutat i dintre de la resta, però que aquesta d'una forma molt clara, és quin model de ciutat volem.
i el model de ciutat que volem, ells ho tenen claríssim. Però nosaltres moltes vegades no. Quan dic nosaltres i tots els moviments socials de la ciutat. Apostem per un model de ciutat que se basi en un principi de dret a la ciutat. I dret a la ciutat vol dir que l'especulació, o no l'especulació, la legalitat urbanística que permet construir barris nous en una ciutat que té un munt de cases buides no s'ha de produir. Això ara tindrà, diguéssim, la seva plasmació amb un munt de plans urbanístics que se desencallaran. Durant un temps a Tarragona no hi ha hagut molta construcció, però ara comença el segon boom, i és un boom que evidentment no serà tan gran com l'anterior, però sí que és un boom protagonitzat per una sèrie de gent que el que vol és desenvolupar projectes urbanístics que són legals, no és que siguin il·legals, però aquí no està el tema, és que no calen per a res. Han tingut casos diversos, que alguns han tirat enrere, les cases barates que volien construir una sèrie de boscos al seu voltant, el projecte de l'escola anglesa a Boscos que finalment se va tirar enrere. Ara tenim el cas de les parcel·les i borra que després ens explicaran i que són casos purament de rics que volen ser molt més rics i el que fan és utilitzar l'administració pública, l'Ajuntament, de forma legal per tal d'agafar i desenvolupar projectes urbanístics que no calen ni ningú els necessita. I no calen ni ningú els necessita és així de clar, no perquè tinguin nosaltres, ells mateixos ho diuen. Per tant, apostem, sempre defensem crear espais d'arreglar cases més aviat que no construir barris nous. I ara en tenim 2 o 3 dependents. Estan aquí a la vora i suposen en molts casos fer fora gent que viu a casa seva senzillament pel fet que casa seva deixarà de ser casa seva perquè construiran uns blocs de luxe en tots els casos i que explicitaran directament la lluita de classes, però no dintre d'àmbits com de la fàbrica que ja coneixem, sinó dintre de l'àmbit de la ciutat, que és un dels espais centrals de l'actual forma de desenvolupament econòmic, un moment evidentment capitalista, per tal de mantenir aquest creixement que és completament absurd. Bé, això ho tenim aquí al davant i és importantíssim que tal com se va fer fa uns anys, quan estava redactant el POM de la ciutat, construïm entre totes i tots un moviment per tal de veure això que tenim al davant i fer-hi front. En aquell moment va ser insuficient, però quan a mi no se va construir. Durant potser 10 anys a la ciutat no hi ha hagut aquest moviment i ara creiem que és importantíssim que torni a ser. I és en alguns casos, però no de forma general. I hi ha casos exemplars, per exemple els veïns del voltant on estem. Una gent que ha analitzat el seu barri, ha dit què volia que hi hagués en aquest barri i ho ha proposat com a associació de veïns, no a l'Ajuntament, a tothom. Ho ha proposat amb jornades obertes, participatives, amb participacions de més de 250 persones, la majoria nens i nenes, a la plaça Corsini. L'ha fet viure d'alguna manera d'una forma que ha sigut completament exemplar per la forma, diguéssim, horitzontal d'arribar a tothom qui volia opinar com havia de ser precisament aquest espai de la ciutat. Aquest seria una cosa que s'hauria de construir, perquè això no ho ha de fer la CUP, això ho ha de fer tothom. I ho ha de fer tothom i nosaltres podem ser l'eina que acabi defensant-ho allà, perquè insisteixo, i ho hem de canviar fins al dia d'avui, no podem expressar-nos com a ciutadans sense organització política dintre de l'àmbit de l'Ajuntament. Però al costat d'això, evidentment, hi ha una defensa d'una ciutat verda que explica la Laia, que no torna a estendre, i d'una ciutat que utilitza l'espai públic de forma no mercantilitzada. I per això han insistit molt en que se reguli la situació de les terrasses de la ciutat i que s'arriba a un pacte entre precisament la gent que posa aquestes 15 files de taules i cadires i els veïns que hi viuen i aquells que en posen menys i que també volen viure. Però això ha de ser un pacte general i aquest pacte general evidentment s'ha obert a bona part perquè hem insistit nosaltres a que s'obrís, perquè fins al dia d'avui el creixement de terrasses ha sigut exponencial. En 3 anys centenars de terrasses s'han obert en llocs on pràcticament no hi ha pas. Doncs bé, la mercantilització de l'espai públic també és un dels temes en què hem estat treballant i treballant moltíssim. I també amb el fet que la ciutat tingués un espai públic laic.
han fet diverses iniciatives, se n'han fotut a la cara nostra que algunes vegades que les han fet. Han demanat que cap càrrec públic participi de cap processó, i a més aplica les processons una cosa que les facin, però que els càrrecs públics com a tals no han de participar, i evidentment tot això ha estat tirat enrere. Però l'interessant d'això no és que es tiri enrere o no, sinó el fet de que genera un debat davant d'una gent que fins al dia d'avui trobava la cosa més normal del món ser un representant públic i anar sent a la processó de Setmana Santa com a representant públic. I això pensem que si volem una ciutat laica, que és allò que defensem nosaltres, no ha de ser. Al mateix temps, evidentment, també defensem que tot allò que es faci a la ciutat es reparteixi per tots els barris, i els barris que estan en millors situacions rebin molta més inversió que no pas aquells que estan en millors condicions. El pensament de l'Ajuntament és que aquells que estan en millors condicions generen més diners perquè tenen més comerç, per tant, és aquí on han d'invertir més, i la resta no t'ho venia a separar, però realment és allò que d'alguna manera està allà. I això ho hem vist amb cada una de les associacions de veïns que ens hem reunit, perquè una de les feines que han fet ha sigut intentar trobar-nos amb tota la gent que a algun àmbit de la ciutat estava intentant, com a mínim, no acceptar allò que l'Ajuntament imposava completament i durant molt temps sense cap mena de ningú que fos en la revisió. I potser vam tancar i una mica així en plan sprint, però que em sembla que és interessant de fer. Una de les coses que han fet durant aquest any ha sigut, jo no sé quantes, però centenars de trobades i reunions amb gent que estava lluitant i que estava enfrontant-se, que estava resistint i que estava d'alguna manera fent possible que hi hagués altres que resistissin. I evidentment no els citaré tot perquè això és absurd, però sí que hi ha alguns que és interessant de veure com el poder municipal ha funcionat al moment que han sortit públicament. Per exemple, Tarragona és una ciutat que és amiga de Covarna, i pot ser de quin temps estarà germanada. No és cap ximpleria això, no és cap ximpleria, tot i que cal saber que perquè això s'aprovés va haver de tirar enrere totes les propostes que hi havia, i l'únic que ha quedat és aquesta merda de declaració que no espera res, però que ens dona espai per continuar insistint a situar-nos en un espai que no és aquell on està. Quan sabeu que aquesta ciutat té dos grans referents internacionals, un ha estat Israel i l'altre Aràbia Saudita, que d'alguna manera estem situats al costat de Kobane, està bé com a mínim per canviar aquest lloc. Però al moment que ens vam enfrontar a Israel, que va ser el plenari passat, a vegades nosaltres diem no sabem per a res això que fem, les mocions aquestes no sabem per a res, però bé, BDS que de Tarragona va presentar una moció per tal que l'Ajuntament deixés de col·laborar amb negocis israelians. Automàticament les organitzacions de poder que estan dins de l'estat espanyol israelianes van exercir el seu poder i van amenaçar l'Ajuntament de Tarragona que si s'aprovava aquesta moció, tots els regidors notarien que havien incomplert una llei nord-americana, que com que Nord-Amèrica, però els Estats Units d'Amèrica té un tractat amb la Unió Europea, podria aplicar a l'Ajuntament de Tarragona pel fet de fer això. Sembla una ximpleria, però és molt clar veure com quan d'alguna manera, encara que sigui només al menys toques a algú, aquest intenta trencar de qualsevol manera. Però també és important veure el fet de que durant tot aquest temps hi ha hagut una tensió constant amb la política d'acollida de refugiats, entre cometes, de l'Ajuntament. I és claríssim que si no hi hagués hagut primer que res, una gent que treballa dins de l'Ajuntament i que treballa molt bé, però segon, una gent que des del carrer ha apretat a saco per tal que no es tirés endavant allò que l'Ajuntament plantejava, que era pràcticament no res. I el fet que això se produís és important de veure com a ciutats s'han fet. I s'ha produït com a conseqüència bàsicament d'això, de moviments socials que han fet l'aportació que era aquesta, era dir que no podia ser, com es va aprovar, que Tarragona negués el dret de refugiat a tothom. S'ha aprovat un acord de l'Ajuntament que deia això, perquè es va rebutjar precisament una proposta que deia tot el contrari. Per tant, el que quedava era això. Avui és diferent, tot i que no és allò que defensem ni que defensen els moviments socials, evidentment. I després la part de solidaritat, no sé quantes vegades s'han donat, però hi ha qualsevol que s'ha aprovat han tingut no l'interès, sinó la necessitat precisament de construir solidaritat amb aquells que estaven lluitant, des de la gent de quatre rodes de Can Vies, que van venir aquí al ple precisament a veure com presentar la moció, fins a la demanda de retirada de la llei Mordassa, que es va aprovar. És a dir, l'Ajuntament de Tarragona va aprovar demanar a l'Estat que retirés la llei Mordassa. No és de res això, evidentment.
però sí que serveix tenint en compte que tenim una guàrdia urbana que moltes vegades exerceix la violència de forma, diguéssim, no democràtica, si és que hi ha cap forma d'exercir que sigui democràtica. I és important, per tant, que tinguem això per saber-ho, perquè si és derrobat això, està clar que no poden utilitzar-ho tant a la brava com fem. Clar que poden, però nosaltres hem de ser capaços de dir-los que, ei, això està així, per tant, canvieu la forma de funcionar. I moltes altres, perquè no acabaríem amb el llistat que hi ha. Em sembla que l'important també és que parlem i parleu totes i tots, i així ens situarem més en allò que fem.